La plataforma Primàries per la República de Molins de Rei ha fet un pas més per aconseguir presentar una llista unitària independentista a les pròximes eleccions. Així s'han reunit a la Federació Obrera per presentar el projecte de la mà de Joan Canadell, membre del Secretariat Nacional de l'Assemblea, a la ciutadania. L'objectiu és que coneguin millor en què consisteix i animar-los a presentar-se com a candidats. Tot i així, des de la plataforma de Molins expliquen que s'estan reunint amb els partits locals independentistes perquè siguin ells qui es presentin conjuntament. Creiem que és clau que demostrem en aquestes properes eleccions que la majoria independentista no només es manté, sinó que creix. Llavors, una foto que creiem que és molt important és que el dia després de les eleccions municipals es vegi un mapa de Catalunya amb el màxim de municipis independentistes. Llavors, des d'aquest punt de vista, hem pensat que la millor manera de fer això és que hi hagi unitat entre els partits. Els demanem als partits que s'uneixin per fer candidatures unitàries en els municipis i en cas que no ho facin, el que plantegem és que sigui la ciutadania la que s'uneixi per fer una llista de primàries. En tot cas, hi ha més probabilitats de que això faci que hi hagi més participació de gent independentista i, per tant, en cas que en lloc de 3 llistes n'hi hagin 4, si la gent va votar més gent, també tindrà més regidors. Per tant, a l'hora de fer pactes, també tindrà més possibilitat que hi hagi una llista independentista. No obstant això, ja que els partits segueixen deliberant i encara no s'han pronunciat al respecte, la plataforma segueix endavant amb aquesta iniciativa alternativa per aconseguir un alcalde o alcaldessa independentista en les pròximes municipals. I ho fan amb actes i reunions com aquest, en el qual hi ha assistit Canadell per explicar la importància, el funcionament i els objectius de Primàries per la República. La nostra posició avui, abans de parlar de candidatures, és que els partits que estan governant a l'Ajuntament facin una llista unitària. Si això és així, Primàries Molins de Rei es retirarà. Per què? Perquè el que volem, que és la màxima exigència nostra, és que l'alcalde o alcaldessa que surti a les properes eleccions sigui independentista. Per tant, si hi hagués una llista unitària, per nosaltres això queda garantit. Avui dia són 13 regidors. Per altra banda, també ha anunciat que aquesta candidatura de primàries es presentarà a la majoria dels municipis als quals l'ANC ho ha proposat. Les condicions són tenir més de 25.000 habitants, que els partits independentistes locals no es presentin junts a les eleccions i que l'ANC territorial doni el vistiplau. Doncs a Molins de Rei encara s'haurà de veure què passarà, però de moment ja hi ha 200 persones inscrites a la llista d'electors, la qual haurà d'estar definida abans del 2 de febrer.